El que de veritat importa són les experiències que compartim amb les persones que més ens coneixen, el temps que passem amb elles, la manera de cuidar-nos els uns als altres, l'atenció que els hi dediquem. Compartir augmenta la nostra sensació de connexió i pertinença. Conversar ens aporta seguretat, ens fa més feliços i ens enriqueix de moltes maneres. Compartir és molt important. Llavors, per què no fer-ho amb una cosa tan important com la teva salut? Decisions compartides.